caigudes del metro i he recordat que m'he deixat el llibre electrònic a casa, però no a Barcelona, no, al poble. I acabo de recordar més o menys el lloc exacte que ahir no ho vaig recordar. Ho he recordat ara, quan ja estic aquí, a punt d'entrar a classe. Noies, m'he estirat aquí a mirar Vlogmas, ara mateix s'està penjant el meu, que està en ello, i m'he estirat aquí i dic, m'aixeco, perquè és que si no em passaré la tarda aquí estirada. Perquè clar, m'he portat el meu batín, estava jo allà fent posadeta, mitja dormida, bueno, fatal. I ara vaig a obrir el calendari d'advent i menjaré una mandarina. És que, de fet, us he de confessar que el que m'ha fet aixecar-me ha sigut el vídeo de la cerveceira del Vlogmas que m'està mirant caït en plan una tia activa, no sé què jo. He de ser aquesta, per tant, vaig a fer coses. Obrim el calendari. És literalment el meu millor moment de cada dia. Ojalà hi hagués un calendari d'advent per cada mes. Ai! I serà una paleta, segur. I si no és una paleta, en sabrem. Vamos! És un coloret, noies. Ai, noies, que bé. Soc una noia molt feliç. Tinc ganes de que sigui dia 12. Noies, que ho acabo de veure, que és en crema, que és encara millor. És que dic, ui, això no sembla molt polvo. Uau, feliç. Estic al·lucinant. Acabo de descobrir coses de la càmera que no sabíem. Que divertit, que com m'agrada més aquesta càmera. Noies, acabem de tornar de comprar i anava per penjar el Vlogmas perquè són ja gairebé les 6 i he descobert que no s'ha exportat bé. És a dir, que li falta com, no sé, o sigui, s'ha quedat com penjat a la meitat de l'exportació i no ha arribat al final. O sigui, s'ha quedat com, no sé, penjat. Llavors, bueno, estic intentant encara l'ordinador em detecti el disc dur per poder reexportar això i ara m'aniré un moment al Primaprix que he de buscar una cosa que necessito. Ai, noies, i he de fer la rentadora també, que no se m'oblidi. Quan torni al Primaprix em podré fer la rentadora. Noies, aquests auriculars no m'afavoreixen massa perquè encara no sé com posar-me'ls, però bueno, mireu, aquí tinc el meu foco amb la meva càmera perquè estava a punt de fer-me una foto, però una cosa que ja us ensenyaré la setmana que ve. Però no tinc targeta grossa, sí tinc la micro SD, però no tinc la targeta SD gran i no l'he trobat. Llavors, bueno, seguiré buscant i si no la trobo, doncs m'hauré d'aguantar i fer-ho la setmana que ve quan porti una targeta SD. I res, ara posaré una rentadora. No, ja són gairebé les 7 i no començo a fer feina a la uni. Tampoc productiva, però bueno. I he d'endreçar l'habitació perquè ara mateix Bueno, noies, amb aquest micro, dic noies perquè normalment em miren noies, amb aquest micro mega cutre, perquè és que clar, així em va bastant malament, perquè és molt petit, oi no? I en canvi així és com un micro real, sabeu? Bueno, real, no és que aquest sigui de mentida, però com més grosses. Al final crec que m'acabaré comprant l'adaptador que ja crec a l'Amazon, perquè jo vull un micro, plan micro. Sempre m'ha encantat, és que és una cosa que m'obsessiona, o sigui, jo veig un micro i no puc no tocar-lo, necessito agafar-lo, necessito tot. Sempre m'han encantat els micros des de molt petita, tenia jocs de la Wii per cantar, sí, no sabia cantar, però era perquè m'agradaven els micros, o sigui, bueno,
una boja, com us dic, dels micros. Llavors això, jo vull el meu mega micro, ma mare mai que eren més petits, però noies, jo desitjo el meu supermicro i això no es pot tolerar. O sigui, jo crec que soc més fashion que això, la veritat. Perquè a més hi ha gent com que té història, no? Perquè hi ha una noia que té una forquilla que era de la seva àvia, de no sé què, i és com, bueno, almenys tu tens com la història aquesta, no? Del micro, la forquilla, tal. I és el primer regle que he trobat per casa, o sigui, no es pot tolerar. I res, noies, després de fer una bateria de vídeos perquè em veia mega mona, me'n vaig procedir a preparar un assaig que entra la setmana que no he començat, i després en un moment em dutxaré. Ai, quina hora és? Doncs no, el moment ha arribat ara i ja ho faré després de l'assaig o demà, perquè m'he d'anar a dutxar.